Això comença l'any 81, del 81 al 84. Això és el resum. I això són els objectes en format pla, en format paper. El primer envio és una... és un gravat. Aquest és dels primers. Qual? Aquest. Primer és aquest. Aquí és com una deixalla amb diferents significats del que podia dir SIEM, no? Sindicat Independent d'Especuladors de Pisos. Servei Especial d'Informació Perifèrica, que això realment existia a la guerra. Això és un... ens va passar una informació, un personatge un dia parlant. Va ser molt bo perquè estàvem parlant amb un home gran, parlava de la guerra, i en Sec diu, sí, perquè aquest és del CIEP i tal, i nosaltres què? I de fet aquest el recollim, aquest és autèntic. Organisme secret d'informació que funcionà durant la Guerra Civil, la darrera Guerra Civil Espanyola. Però després vam... Societat Imperial d'Espanyols Paranoics. ¿Cuántos hacías de producción y de envíos de cada uno? Home, el promig era de 100 a 150. Amb alguns se'n feia més, però el promig normalment era sobre els 100. També depèn de que fos una cosa així feta manual i tot això, o que fos una cosa més d'impremta, no? Però clar, tot el que eren objectes així més treballats. Això és el treball de les monedes. Que es deia solvència i economia privada, utilitzant les inicials. Joc de bitllets que valen molt menys, per segons qui, del valor que porten impreses en el mercat d'intercanvi multiestatal i molt més que us podeu imaginar en la cotització artística imaginativa. I després hi ha els altres que tenen més mala llet i que són com més escabrosos, com podrien ser aquest, no? Aquest del vicari d'Olot. Uns textos anònims. A un monjo de Vilaplana li forada la sotana. A tres canonges de Vic els puja fins al melic. Diu el plebà de Montblanc que la pot vestir de blanc. A l'ardiaca de Flix, en trempar li agafa pix. El monsenyor de Tortosa la té tota vergonyosa. Més o menys. I el cardenal de Madrid, la mare que l'ha parit. Aquest és del Vinene. El alzamiento. Amb les instruccions i una xapa autèntica de la guerra. Aquesta que donaven a la gent dels pobles perquè es posessin a la solapa. Sepas y entiendas producciones. Aquest devia ser de l'any 81. Va ser del començament. A més, aquest va molestar molt amb certa gent. Hi ha gent que deia, no, ens tenen fitxats. Mira, està numerat. I el bo va ser quan vam anar a comprar la bandera espanyola, no? Que hi havia moltes cases que no ens la venien, no? No, la catalana, l'espanyola no la tenim. Home, encara estàvem molt a prop del règim, no? Havien passat gaires anys i la gent encara estava bastant sensible en aquests temes, no? Aquest és la targeta de presentació d'un llibre, serigrafiat amb dues tintes, que ho puguis llegir sobre un paper blanc el que és negre i sobre un paper negre el que és blanc. N'hi havia uns que ja sortien amb la col·laboració de base, diguem. Quan algú es posava d'acord, per exemple, un artista i un escriptor per fer un treball a mitges, com aquest. Jo faig un gravat i tu fas un text. I llavors se lligava. Aquest és el que va molestar moltíssima gent.
el sobre de dol amb el bon Nadal, amb el cotxe trencat, que també és del començament. Aquests són targes que anuncien els llibres que vam editar, la felicitació de Nadal. Això és un condó de segona mà, se suposa. No me'l facis obrir més. I aquest és el que vam denunciar als concursos d'art, que a més es va incloure dins de la lletra A, a la revista dels anarquistes. I és una crítica a la manera de que es duien els concursos per aquí, no? Estafa legal. I a nivell pràctic, afalaga l'afortunat que resulta que rep un premi pel qual hi perd diners sense guanyar prestigi. Ni a nivell teòric ho poden defensar els seus organitzadors. Resultaria una forma ben curiosa de protegir l'art, sinó que tot fa pensar que més aviat es tracta d'un procediment molt econòmic per a constituir una pinacoteca. Un sistema tan dubtós que gairebé es podria tillar d'estafa legal. Que també és la denúncia d'unes taules rodones que es van fer a l'escola d'art. Max-mix entre l'Aguirre i el Punyuel. Aquí aconsellàvem a la gent que anessin a veure una exposició, en concret. En aquest vam passar una mica de l'anonimat per... amb un paper com molt treballat, però a més vam anar a fer-ho exactament en un lloc que era en tipografia, perquè no hi havia massa impremtes que ho fessin en aquell moment, i llavors vam anar a fer-ho amb un mas, ens van deixar una antiga impremta, no? Un tipògraf. Sí, va vindre el de Riudoms. Aquest que és el candidat a la Generalitat. El travesti aquest. Aquest és el catàleg aquest alternatiu de l'obra social. Imitant el de la Caixa de Barcelona, no era? Potser va ser això el que els va molestar, no ho sé. Això és l'any 83, abril del 83. O sigui, això era la història de la CIAP des dels començaments. Explicant el motiu pel que es va crear. Aquí ja anem a l'any 1416. I tots els canvis de nom que van anar... que s'han anat duent a terme durant aquests anys. El bo és que després hi ha hagut alumnes que això ho han seguit. Hi ha hagut gent que ens ha dit, sí, jo vaig agafar aquell catàleg i vaig anar a buscar l'arxiu, els documents i els llibres que aquí sortien a la bibliografia per veure si realment era veritat, no? Amb les peces que en aquell moment se van posar a l'exposició, amb algunes de les peces al disc, les figures de fang, de pessebre radioactives, em sembla que eren aquestes, peces de roba, licors, joies. En què any fou d'on l'exposició? L'exposició va ser a Tarragona. És la primera itinerant del món que només s'ha fet en un lloc. Això és el cartell de l'exposició de la Caixa, que és itinerant. Senyanyes perilloses. I aquest és de l'espai aquest de Bellaterra, B525. Els objectes, això, Ardoris vulva, era un anticonceptiu natural, tot d'herbes, amb el prospecte. No sé si algú ho va provar. Aquest estava molt ben presentat, eh? Específic a copulatiu. Això és la felicitació aquella que dèiem, el bon Nadal i trempar molt alt. Amb ceràmica. Això és un tanga, que anava dins d'aquesta botella. Unes galetes comestibles, pintades amb colorants vegetals que feien pixar de color verd.
serigrafiat, centrat en aquesta capsa, molt bona. Això era per Setmana Santa. El Siri no ha aguantat gairebé el pas del temps. Això eren els passos que havien de fer. Bueno, això era el patró de la túnica i això és els passos que havien de fer per seguir la processó. Clar, llavors aquí el que passa és que a partir de les trameses el que va passar és que va arrossegar una sèrie d'històries. Clar, hi havia les trameses, va sortir la possibilitat d'editar llibres, llavors ja tots els llibres d'artista. Després, en secte, te deien això, per exemple, aquests de papers de joventut. Fem una presentació d'una revista, per què no feu alguna cosa? Llavors, si et pagaven la tramesa, doncs, bueno, era una manera de fer un treball i de fer-la arribar a la gent. No? O col·laboracions amb altres publicacions, entrevistes que et feien, i llavors per il·lustrar-ho igual ja preparaves un treball expressament en vez de fer una foto del que tenies. No? Això és un virus. Llavors, quan tu obres això, en teoria això és una d'allò d'un virus i tenies l'antídot. Això és una fusta gravada amb foc. La mateixa tècnica aquesta que va ser l'última, el Siep Rip, consolador que vam deixar d'herència a la gent.